Sí. L'exposició fotogràfica col·lectiva Convivència, Creació, Patrimoni de la Humanitat i Contemporaneïtat a través dels ulls de 14 fotògrafs tarraconins es va inaugurar aquest divendres a la tarda. L'exposició està organitzada pel Departament de Cultura de la Generalitat juntament amb el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant i l'Ajuntament de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant i mostra la visió de 14 fotògrafs sobre el patrimoni de la zona. Va dels monuments de Tàrraco, Patrimoni de la Humanitat. Sembla que sigui un tema doncs, molt conegut, mira que hem vist fotografies de l'Arc de Barà, fotografies del Pont del Diable, però aquesta exposició planteja d'una manera que ens vol fer reflexionar sobre el fet de que no són una escenografia aquests monuments, sinó que són, formen part de la nostra societat, del dia a dia, ens obliga a gastar diners, el tenim eh, bueno, que afecta el nostre urbanisme, sempre en positiu. Els que creiem en la cultura del patrimoni pensen que tota aquesta incidència és en positiu. Però bueno, és, és reflexionar sobre això. Què en fem d'aquests monuments? L'altre objectiu de l'exposició és la promoció dels fotògrafs i fotògrafes de la província, molts reconeguts internacionalment. Aquesta exposició el primer que la gent veurà és que no té eh, les targetes que s'acostuma a posar, l'explicació, el títol, l'autor, la data, una mínima explicació. Això per, està fet expressament. El que es vol és que la gent eh, deixi de tenir filtres i s'encari amb l'obra, en aquest cas una fotografia de creació, o sigui, d'un fotògraf artista, i vegi si li agrada, si no li agrada, què li fa pensar. Aquí sobre la taula hi ha un document que es diu full de sala, que està explicant molt bé cada fotografia, què és el monument, què s'ha volgut transmetre i la visió que té l'autor sobre aquest monument. Llavors llegint això entens molt bé les fotografies i disfrutes molt perquè aprens moltes coses. L Exposició es va crear l'any 2017 i ha passat tot l'any passat tindran per diferents sales d'exposició i l'Hospitalet de l'Infant és el nou indret on s'exposa. Es podrà veure de dilluns a dissabte de 6 de la tarda a 8 de la nit a la Sala Ferremalet de la Casa de Cultura Blanca Ju fins al 24 de juliol.